Com hem dit, una de les dimensions d'explotació que tenim del CRM és l'obtenció de documents de manera dinàmica. El que nosaltres dintre del CRM hi ha un mòdul que es diu Mail Merge Reports, el combinar correspondència de tota la vida. Aquest combinar correspondència ens permet generar a partir de plantilles una informació que extreu d'un sol registre o de diversos registres informació del CRM. Com veieu, podem tenir documents de tot tipus, els usos són també molt i molt diversos, plantilles per inscripcions, perquè la gent registri inscripcions, per registre d'assistència, el document d'alta de l'RGPD, un diploma, el llistat de documents, el llistat d'assistents, el llistat d'inscripcions que té una persona, fins i tot hi ha plantilles d'etiquetes, aquestes etiquetes que després imprimeixes per tal d'enganxar i poder fer enviaments de correu postal. L'element clau és que pots crear plantilles, podeu crear-vos plantilles des de qualsevol dels mòduls, fins i tot vinculant mòduls, esdeveniments amb les seves inscripcions, doncs podríem fer aquest tipus de registre i que teniu absoluta llibertat per la creativitat dintre d'aquestes plantilles una vegada s'han generat, és a dir, les podeu adaptar. Si nosaltres ens anem a la fitxa de l'adoració en Toribio, podríem anar, insisteixo, a crear documents des de qualsevol mòdul, a l'hora de generar un document apareixen la llista de plantilles que estan vinculades a l'adoració. El document de la RGPD, l'històric de participació a esdeveniments, els certificats de donacions, per exemple, que comentàvem abans, etc. Si jo marco el generar un document, podria adjuntar-lo directament a un correu o adjuntar-lo a una nota, però si genero un document, l'eina el que fa és generar un document, em permet dir on guardem aquest document i en el moment que tenim guardat aquest document podem visualitzar-lo i com podíem esperar, el que tenim és actualitzada la informació de l'adoració en Toribio en base a la seva adreça postal. Per exemple, aquí ho tenim, seria el document, sessió de dades personals, l'adoració en Toribio, amb aquest domicili, autoritza, Barcelona, 7 de setembre, etc. És prou important entendre que tenim diversos tipus de format. Podem generar documents doc, tant el Word com l'OpenDoc. Podem generar Excel, fulls de càlcul, i podem generar PDFs. Amb això ens dona un ventall també de possibilitats. És evident que si llistem les subvencions que tenim en curs, tiraríem d'Excel. Si tirem, per exemple, un document d'aquest tipus, podríem tirar de Word o de PDF.